Nou parc de bombers de Palma, 9 del matí. Fa hores que ja ha començat aquest 5 de febrer aquí, on els mecànics ja han revisat tots els vehicles. El material està llest per qualsevol emergència i els bombers preparats. Aquestes polèmiques instal·lacions encara no s'han inaugurat de forma oficial, però els bombers ja fan feina aquí en totes aquestes innovacions tecnològiques. Són 14 metres d'altura, prop de 9.200 metres quadrats i un pressupost que s'eleva per damunt dels 100 milions d'euros. Aquests bombers s'han invertit en fer un edifici de referència, unes instal·lacions esportives modernes i un mobiliari que podria ser el d'un hotel de ciutat. Els bombers tenen dormitoris adequats per les seves guàrdies, cuines i llocs d'entrenament per mantenir-se en forma. Aquesta construcció està sent investigada dins el cas Bonsai, relacionat amb gestions presumptament irregulars dins la passada legislatura. Sigui com sigui, tot i les innovacions i les inversions en tecnologia, el parc de bombers hi ha tasques que no canvien.